Morellencs i morellenques, ja ens teniu aquí al davant, amb la llengua ben calenta per fer tremolar els farsans. El puto confinament em va rovellar els versots. No em sortia ni una rima, ni tan sols parlant d'escrots. La senyora Diablesa em va fer un suggeriment. Vés-te'n a l'Ajuntament amb aquesta estupidesa. Es veu que ara fan un curs per tot aquell qui ho vulgui. 2 o 3 indicacions per fer el meu versot més cuqui. Doncs cap allà vaig anar. Amb tanta regidoria no sabia on coi anar. Vaig tirar les de més sou, que és on tallen el bacallà. Mentre m'estava esperant, va passar el més sobrat. No se l'entenia el que deia. Deia no sé què d'un solar. El volia felicitar a ell i a la seva companya. El poble està molt més brut que els seus vídeos de campanya. Em van fer prendre precaucions, tot just entrar per la porta. 2 bones genolleres a prova de fel·lacions. Tampoc veia vigilants. El sociata no té pressa. Es veu que ja té prou problemes amb un puzzle de 2 peces. Ui, i al despatx de cultura hi ha doble penitència. Tot ho haurem de compartir, sobretot la incompetència. Alguna cosa n'hem tret de tot aquest enrenou. Nosaltres, del coronavirus, ens quedarem amb el sou. Soc diable simptomàtic de tan imbècil vilatà. Tinc anticossos petroquímics i ara em toca a mi parlar. Tot començà per Carnaval, amb un discurs digne de Bascal. L'Embruix ja ho va preveure, els únics que portaven mascareta. Va arribar un nou foraster per posar ordre al poblat. En Walker Cumpleaños Ranger, ben segur que us ha felicitat. Controls i vigilància civil. Farem de Morell un Txernòbil. Hippies del Primavera Art. Sou uns aficionats al seu costat. I és que la crisi ja passa factura. L'Ajuntament ho sap prou bé. El vermut us el porteu de casa. Tranquils, que la droga també. El 2020 ha estat un èxit. Morts, virus, el puto Brexit. Però tot això són bestieses. I és que a Morell no hi ha hagut baquetes. Escolteu, que se'n faci ressò. La mascareta per sobre el nas. I jo me'n torno a la presó, que hi tenen millor gimnàs. Diable soc d'aquest ball, diable simptomàtic. Les baquetes no han de tornar. Si no, us vindré a contagiar. Bona nit, gent del Morell. Soc la crisi del sistema. Us visito altre cop, o us penseu que ja no hi era? Aquest any vinc amb més força. L'última em va semblar fluixa. Tinc moltes ganes de gresca i de jugar a la batussa. Us cauran una mà d'hòsties als negres i antisistema, que això de no cobrar els ERTO no serà un puto problema. Els burgesos, no patiu, ja que tot anirà bé. Però els treballadors, com sempre, us follaran del revés. Tornem a compartir el deute. Unidos saldremos de esta. Quan parlem de beneficis, el poble no en veu ni la testa. Gasteu el poc sou que us queda en bars i perruqueries, que el saber i la cultura no són més que ximpleries. Pressupost per l'emergència. Però si el pitjor virus d'aquí són l'exèrcit, la corona i la merda de polis. Per escoles i hospitals, per això no hi ha prou pasta. Però després tots aplaudim els herois de bata blanca. Al Congrés hi falta gent, al Parlament es queda curt i els carrers ja no són nostres pels col·leguis de la CUP. De tot aquest gran merder no en podem culpar els polítics, que no sabeu que qui mana són els grans poders factídics.
Diable, soc de l'infern. Des d'aquí, tot és més fàcil. Quan ho vull obrir de tot? Un tastet d'això tan àcid. Bona nit, gent del poble. Tremoleu, merda calanya. La diabla feminista ha tornat per fotre canya. 8M va ser un contagi, les dones sempre culpables. Ai, llàstima que els homes no sigueu més inflamables. Les diables n'estem fartes de rebre tants desgraciats. Volem un inferno mixta per masturbar-nos en pecat. Però quanta hipocresia, de colors el mobiliari. Si voleu anar de progrés, la poli fora del barri. Un mural a l'estació i un banc pintat a la Rambla. Pintarem també en farlopa una ratlla així d'ampla. La regidora d'Igualtat sempre ha sigut molt franca, representant a les dones del barri Salamanca. El coquisme i postureo em rebenten els ovaris. Us fotrem una foguera que sortirà a tots els diaris. No salvarà ni Déu que jo, armada amb un fusell, posaré una guillotina a l'era del castell. Pregunteu-li a la diablesa si llapar clítoris cansa. Amb la llengua viperina s'ha guanyat l'honoris causa. Serem dues diableses. Lucifer, et fotreu lloc. Muntarem orgies lèsbiques, totes follant entre el foc. Si la Covid no s'atura, no vull una mascareta. Regaleu-me un Satisfyer que em confino jo soleta. Se'm fa l'hora de marxar. Us regalaré un consell. Tot i tenir mala ratxa, no tiris mai a un fatxa. Diable, soc d'aquest ball. Tremoleu machís del món. El diable feminista, el vostre pitjor malson. De l'infern m'han fet baixar a dir-vos 4 veritats. Comenceu a comportar-vos, si no tots socarrimats. Soc diable petroquímic per servir-vos, bons companys. Ofereixo calarons a canvi d'alguns danys. Tot el poble ben content. Tenim un ajuntament obedient. Tants quartos a subvencions ja ens pesen els collons. I amb la puta Covid, les inversions aturades, però el soroll i lluminària les tenim assegurades. Què dieu? Que no el sentiu? Hi ha soroll de sol a sol. Càncers i esterilitat patrocina la Repsol. Però tranquils, morallencs, al veïnat estem segurs. Ens canvien una flama i aquí estem tots ben muts. Augmenten la producció, però no la seguretat. Que si peta un reactor, s'activa o no el pla sectat. Un avís ja vam patir, Fukushima i l'explosió. Fins quan hem de resistir? Lluitar contra l'opressió. Per què tant de rebombori? La impunitat s'ha acabat. Per favor, no em feu més riure, ja tinc l'anus ben rajat. Diable, soc d'aquest ball, el diable petroquímic. Si voleu viure per aquí, prepareu-vos l'escrutini. Morallencs i morallenques, merda de festa major. Amb el puto confinament anem de mal en pitjor. Ens diuen que és el virus el que ens fa anar de cul, però qui mana és el capital, aquí i a l'Europa continental. Quan ells guanyen, butxaca plena, però si perden, tenim deures. Mons fills blanquegen calés, que si això no peta, pagaran ells. Volem fruiteta bona, de qualitat i de la zona. I els qui venen a recollir-la ens pensem que tenen la sida. Tinc els collons que m'exploten i un contracte temporal. Els colons omplen la platja i em donen les molles de pa. Ens prenen la festa major, però al bar hi anem ben contents. Ens prefereixen borratxos que no pas intel·ligents. Si sortiu de casa calents, eviteu el nou agent. Ara se sent realitzat, amb un termòmetre armat. A quina fase estem? Cap de nosaltres ho sabem. Sòlid, líquid o gasós. Tanta norma em té confós. Diable, soc d'aquest ball.
Diable confinat, submís i obedient a les ordres de l'Estat. Ja està aquí, ja ha arribat la patrulla canina. Soc un gos de l'Estat, addicte a la cocaïna. Bona nit, salvejats. He vingut a posar ordre. La nova normalitat me la posa més que gorda. Soc un mascle de primera, amb l'uniforme i la gorra. Prenc pastilles de Viagra per aguantar les dues porres. Multa per follar amb el Tinder, multa per la mascareta, multa per pintes de basco per si un cas ets de la ETA. Al nostre cos policial n'estem farts d'antifeixistes. Escolteu la veu de Trump. Ara sou els terroristes. Ja coneixo aquest ofici. M'he passat la quarantena mirant per la televisió Policías en acción. Foto pallisses als hippies, faig uns bons desnonaments i ara em tindreu pel poble gràcies a l'Ajuntament. Si voleu podem fer un pacte, que sé que això al Morell agrada. Si feu cas tindreu a canvi molta droga confiscada. Aprofiteu malparits, que quan em donin la placa acabareu adolorits tot el dia placa a placa. Soc el xèrif d'aquest poble. Tu no ho saps, però ja la tens. El diable policia te la posa entre les dents. Ja n'estic fins als ovaris d'estar tant de temps confinada. Cada fotre'n palles tinc la mà gran encetada. Satanàs ja no em fot polvos. Tot el dia al televisor, al Ferreres i als rebots no em calmen aquest ardor. Com agafi la Peppa Pig, li fotré una repassada. De tan calenta que estic, les dues farem cancel·lada. Que si els putos stay homes, les manis dels calletanos, els putos reptes virals, jo me'ls passo tots per l'anus. Send me a lot of nudes, que el Pegasus m'he instal·lat i ara envio xocho selfies als agents dels Mossad. Jo me'n vull anar amb el rei, de pari a Dominicana, i tindrà molts de bitllets per fer el que em doni la gana. Acosta el pressupost d'aquesta gran merdocràcia. Beure rom i ensumar coca amb una gran diplomàcia. El nostre equip de govern envio una gran abraçada, sobretot als convergents i al del coll de sobrassada. Vull que em diguin que ha costat aquesta gran cagarada, que amb tant de postureig en tinc la figa irritada. A tots, l'any que ve us espero, amb la llengua ben afilada, moltes ganes de festassa i la fava encabriolada. Jo sóc l'arcàngel Sant Miquel, que del cel al Morell he vingut per desfer-me d'aquests diables que són un pan banyuts. Deixeu estar a l'alcalde, al govern i a l'Ajuntament, que totes aquestes bestieses no fan cap bé a la gent. Sant Abdó i Sant Sanent, nostres patrons de l'estiu, feu caure res d'aigua i feu fora aquests diables. Visca el Morell i visca la festa major! I a tu, què t'ha semblat la festa major d'enguany? Pues tot el dia al puto bar, si és l'únic que hi ha obert. I tu? Els concerts i els vermuts de cistell, la mar de bé. I a tu? Sort dels diables petits. I a vosaltres? Com va anar el Cercavila? No es va fer. I les matinades? Tampoc. I les d'Albera Pirina? Pues 4 vídeos a l'Instagram.
I ni el seguici. Ni el seguici. I Carrefour tampoc. I tu? La festa major, una mierda. I a tu?